edició amb les novetats sobre l'home que es feia passar per metge per treballar a una ambulància al 061. El diari titula "El fals metge també va enganar 5 pilots amb contractes falsos". Destaca que alguns dels implicats varen perdre la feina. La foto de portada és per a Fernando Alonso, omnipresent avui a la majoria de les capçaleres. Sota una imatge del pilot de Ferrari, el Gran Premi de Bahrain es titula "Estrena guanyadora". Diari de Balears opta per l'ordenació del territori per a la seva portada d'avui. Titula que el Consell de Mallorca té 4 mesos per protegir el guix. Segons aquest diari, aquesta zona del municipi mallorquí d'Escorca s'urbanitzarà si abans de juliol no s'aprova la modificació del pla territorial que permetria la seva protecció. Victòria d'Alonso en el debut amb Ferrari. Així completa el diari de Balears la foto de portada del rotatiu. Destaca que l'asturià encapçala el Mundial de Fórmula 1 per davant del seu company d'escuderia, Felipe Massa. Diari de Mallorca opta per la informació econòmica per la seva portada i titula que la crisi fa créixer les quotes i l'afiliació als sindicats. Destaca que els increments són de fins a un 3% per molt de la por a pèrdua del lloc de feina. També Fernando Alonso protagonitza la foto de portada del Diari de Mallorca, que parla d'estrena triomfal del pilot asturià. Destaca que Alonso va debutar de la millor manera possible a Ferrari. El Mundo, el dia de Baleares, continua optant per a la seva portada per les declaracions interceptades a Arnaldo Otegi des de la presó. L'exlíder de Batasuna hauria criticat l'actual direcció d'ETA. Segons el titular del Mundo, Francisco Mújica Garmendia, alias Paquito, assegura que els presos etarres donen suport a Otegi front a ETA. Un exultant Fernando Alonso protagonitza la foto de portada del Mundo, que titula "Estrena de campió" per descriure la primera victòria del pilot de Ferrari. El diari Insular Menorca fa balanç de la Fira Turística de Berlín i titula que la recuperació del mercat alemany suposa optimisme entre el sector i 15.000 turistes més. Segons el rotatiu, les dades confirmades a la ITB trenquen un llarg deteriorament del mercat alemany. Última hora de Menorca destaca en portada que el defensor del poble arxiva l'expedient per la mort de Roser Sánchez, la dona que va morir per una suposada negligència mèdica. El diari apunta que el defensor no ha fet cas a les 20.000 signatures que demanen la implantació d'un servei de cirurgia vascular a Menorca. Última hora, les Pitius asseguren en portada que Eivissa té preus de lloguer de cotxes de fins a 500 euros més que les Canàries. Destaca que les tarifes oferides online per un turisme durant una setmana superen en alguns casos els 625 euros. I Diario d'Eivissa destaca en portada que la població de les Pitiuses es triplica a l'agost fins a superar les 409.000 persones. Segons un estudi de la Universitat de les Illes, Formentera arriba a multiplicar per 6 la seva població a les Pitiuses. No hi ha mitja...